L'altre dia... Dos amics es retroben al cap dels anys. Havien estat amics de l'ànima, com germans, però les seves vides han anat per camins tan diversos que ara gairebé ni es reconeixen. És l'últim treball de Victoria Spumberg. Són dos homes que de joves eren molt amics, compartien un projecte comú, una manera de veure el món, uns afectes, una ideologia, i han anat per vies diferents. Un, una via més política, estratègica, i l'altra una via potser més existencial. Els dos s'han relacionat profundament amb la cultura, però cadascú ha fet servir la cultura o s'ha vinculat amb la cultura d'una manera molt diferent. Un d'una manera política, i de fet és un polític que té relació amb la cultura, i l'altre és un escriptor fracassat, entre mil cometes, que té una relació amb la cultura més existencial, més de dolor interior i més visceral, anímica, no sé. Eren falsos rumors, no. Vaig intentar suïcidar-me. Sense quasi adonar-nos-en, la història pren girs que d'alguna manera s'escapen del guió. L'escriptura de la Victòria per mi és molt interessant perquè sempre barreja, per un costat, un discurs, un contingut on es qüestiona molt la nostra societat, els nostres temps, coses importants i vitals, amb un viatge emocional dels personatges. I aleshores aquest paral·lelisme per mi és el que fa l'escriptura interessant. És una obra que barreja components molt diferents i els fa com trobar-se en una combinació gairebé explosiva. Hi ha moments molt violents, molt dramàtics, hi ha moments molt còmics, també hi ha ironia. És una obra que comença amb un aparent realisme i en un moment l'estructura explota. Ai, on es creu? On? Què importa on? Per sort aquí estem protegits. És molt difícil suïcidar-se. Quan un cos superior a 3 quilos cau per qualsevol sortida de l'edifici, s'activa un airbag getant. És una obra que em sembla que és bastant dura i pessimista. Crec que no hi ha una altra manera de veure el món actualment que no pessimista, si no és que ens fem els idiotes tots plegats. Vull dir, ara el pessimisme el pots transmetre de moltes maneres i jo crec que hi ha molta mala llet i hi ha humor. Ens embarquen en un viatge estrany. No sabem què passa realment, què no ha passat. Entrem en un bucle que, però, està relatat amb total normalitat. I això ens desdibuixa encara més els límits. És combinar elements com l'humor i el drama, el grotesc i el vell, el mimetisme i el patetisme, el realisme amb tocs d'absurd, i en aquesta obra, més precisament, això és molt evident. No ets tan diferent de la resta! Acreditada pels seus treballs, Victoria Spumberg és una veu destacada del panorama teatral i té molt a dir sobre els escenaris. Sempre amb les teves pel·lícules.